Hola, què tal? Molt bona tarda. La nova ordenança de civisme de l'Ajuntament de Terrassa substituirà les multes per hores de treball social. Cada 15 euros de sanció equivaldran a una hora de feines comunitàries. Us ho expliquem de seguida, abans altres notícies en forma de titulars. El Pacte Local per l'Ocupació sumarà esforços amb la Cambra per incentivar la indústria. La intenció és treballar conjuntament per elaborar mesures de promoció industrial de manera unitària, sòlida i compartida. L'Ajuntament, la Fundació Mina i Mina Pública han signat un acord per la creació del Fons Social de l'Aigua. Entre altres mesures, es repartiran 30.000 euros entre un miler de llars d'abril de 2014 a abril de 2015. Òmnium Cultural ha presentat aquest dilluns a la Biblioteca Central 33 llibres editats en català, escrits per autors terrassencs de cara a Sant Jordi. Entre les noves publicacions n'hi ha de tots els gèneres i estils. La nova ordenança de civisme es podria aprovar al ple del mes d'abril o de maig. La principal novetat és que les multes es podran substituir per hores de treball social. Un nou òrgan, supervisat per la Sindicatura Municipal de Greuges, vetllarà perquè els sancionats compleixin les tasques. La revisió de l'ordenança de civisme arriba a la recta final. S'anomenarà Bases de Convivència Democràtica a la ciutat i, a banda del canvi de nom, la nova norma posa l'accent, més que en les sancions econòmiques, en la pedagogia i la mediació. Per aquest motiu, les multes per comportaments incívics podran substituir-se per hores de treball social. Cada 15 euros de sanció equivaldrien a una hora de feina que retornarien en benefici de tota la societat. Jo crec que s'ha de fer un catàleg d'accions i d'equivalències i de perfils de persones. Per a distribuir els treballs socials i fer un seguiment de l'aplicació de l'ordenança, es crearà el Consell Ciutadà pel Compromís Democràtic, un òrgan que estarà integrat per persones vinculades a organitzacions i entitats i ciutadans escollits a l'atzar. La presidència recaurà sobre la Sindicatura Municipal de Greuges. No podran commutar les multes les persones que no estiguin empadronades a Terrassa, les reincidents, ni les que hagin comès una infracció molt greu. Els menors hauran de comptar amb el permís dels pares o tutors. L'anterior norma de bon govern i convivència datava de 1995 i ara l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social és l'encarregada de reformar-la i adaptar-la a les noves necessitats de la societat i del context econòmic. El regidor assegura que serà difícil acontentar tothom, però que es busca garantir drets i es fuig de la prohibició. Posa com a exemple la mendicitat o regirà els contenidors. No sancionaran aquestes conductes perquè agravaria la situació d'aquestes persones. S'haurien de trobar altres solucions, afegeix. La normativa municipal estableix 750 euros de multa per a les sancions lleus i 3.000 euros per a les molt greus. El text podria passar pel ple d'abril o de maig. Un cop en marxa, el Consell i aprovada l'ordenança, s'elaborarà un pla d'actuació per establir prioritats i objectius. Suma d'esforços per promoure la indústria a Terrassa. L'Ajuntament, la SACOT i els sindicats Comissions Obreres i UGT engeguen amb la Cambra de Comerç una comissió per crear mesures de promoció industrial sòlides i compartides. El Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa posa en marxa una nova iniciativa. El projecte, nascut l'any passat amb l'objectiu d'impulsar polítiques actives d'ocupació, ha impulsat la creació d'una comissió dedicada específicament a la promoció industrial. Els agents membres del pacte, l'Ajuntament, la CECOT i els sindicats, Comissions Obreres i UGT, sumaran esforços amb la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. La intenció és treballar conjuntament per elaborar mesures de promoció industrial de manera unitària, sòlida i compartida. El primer pas d'aquesta nova comissió serà fer una anàlisi per saber quina és la situació del sòl industrial de la ciutat, comparant-la amb la de la resta de l'àrea metropolitana. A partir dels resultats, caldrà, entre d'altres mesures, establir una coordinació tècnica per gestionar el dia a dia dels polígons industrials a la ciutat. Segons ha apuntat el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, en un moment com l'actual, cal crear polítiques capaces d'impulsar el sector industrial, unes mesures que no han de ser únicament municipals, sinó que han d'estar concertades amb la resta dels agents socials. D'altra banda, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa també ha acordat la creació d'un comitè de coordinació de promoció econòmica i innovació, un organisme format pels agents del pacte, a més de la Cambra de Comerç, el Centre Tecnològic Leitat, la UPC, i un representant de la Comissió Permanent del Consell de Comerç i Turisme.
Un comitè que haurà de treballar al voltant d'aspectes com el comerç, el turisme o el màrqueting de ciutat, entre d'altres. Fins ara, el Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa ha posat en marxa dos programes de formació i treball adreçat als joves, dues iniciatives que van en la línia de sumar esforços per contribuir a la recuperació econòmica i la creació d'ocupació a la ciutat. Aquest dilluns s'ha celebrat Junta de Portaveus a l'Ajuntament de Terrassa. A la reunió s'han tancat els temes que es debatran al ple municipal d'aquest mes de març, unes sessions que a partir d'ara podran seguir-se íntegrament per internet a la pàgina web de l'Ajuntament. 5 propostes de resolució i 5 propostes d'acord de Junta de Portaveus. Les han donat a conèixer les diferents formacions en l'habitual trobada prèvia a la celebració del ple municipal. El de març tindrà lloc el proper dijous 27 de març. Convergència i Unió presentarà 3 mocions. D'una banda, demanarà a l'Ajuntament la contractació d'una assegurança que garanteixi la responsabilitat civil i patrimonial d'associacions, agrupacions i entitats que facin actes als carrers. Es pretén evitar-los aquesta despesa. Una altra de les propostes és elaborar un estudi per millorar la sincronització del semàfor de les principals vies de circulació, especialment els que coincideixen amb les parades d'autobús. La tercera moció proposa el desenvolupament de les mesures incloses al pla estratègic dels usos i la gestió del temps, així com fer-ne més difusió i aportar més informació tant a la ciutadania com als grups polítics. Per la seva banda, el Partit Popular presentarà una proposta de resolució per reclamar la difusió de la informació turística de la ciutat en català, castellà i anglès. Una moció d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa pretén donar suport a la campanya per una Catalunya social i animar la ciutadania a participar a la manifestació del proper 6 d'abril. Pel que fa als possibles acords de Junta, Convergència i Unió proposa l'adhesió de l'Ajuntament a la commemoració del Dia Mundial per la conscienciació de l'autisme, el proper 2 d'abril. El PP vol augmentar la divulgació de l'endometriosi, una malaltia que afecta el 10% de les dones. I el PSC en presenta 3, un contra l'homofòbia, un altre en defensa dels drets humans a Venezuela i un tercer de recolzament a Ripoll perquè la portalada del monestir sigui considerada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Sobre l'ordre del dia del ple de dijous destaca la medalla d'honor de la ciutat a Màrius Heras, fortament vinculat a organitzacions i entitats cristianes i que se li atorgarà el proper 1 d'abril, i l'aprovació de 3 plans municipals específics, el de risc durant la festa major, el de risc radiològic i el d'incendis forestals. I un últim apunt encara sobre la Junta de Portaveus d'aquest dilluns. En el marc d'aquesta reunió, el portaveu del Partit Popular, Gabriel Turmo, ha expressat el seu condol per la mort d'Adolfo Suárez. També ha demanat la màxima distinció de la ciutat a Terrassa per l'expresident del govern i ha proposat dedicar-li un espai emblemàtic. L'equip de govern s'ha afegit al condol. El seu portaveu, Amadeu Aguado, ha expressat que s'estudiaran les dues peticions. La Junta de Portaveus ha acordat expressar el seu condol per la mort de l'expresident del govern espanyol. Els representants dels 4 grups polítics municipals han coincidit a destacar el paper capdalt que va jugar Suárez per fer possible la democràcia a Espanya i consideren que ha estat un dels grans homes i polítics de la nostra època i una figura clau de la història contemporània del país. Per la seva part, l'alcalde de Terrassa també ha expressat el seu condol i ha destacat l'impuls democràtic del primer president de la transició. Jordi Ballar ha tingut paraules d'elogi per a l'expresident i ha recordat el seu paper i la seva capacitat d'impulsar canvis mantenint l'equilibri i l'ordre social. Garantir que tothom pugui tenir accés a un bé essencial com és l'aigua és l'objectiu del conveni signat per l'Ajuntament, Mina Pública i la Fundació Privada Mina d'Aigües de Terrassa. Un acord que permetrà fer un pas més en les ajudes socials per poder pagar el rebut de l'aigua. El 22 de març és el Dia Mundial de l'Aigua. La millor manera de celebrar-ho, segons l'alcalde Ballar, és garantint a tothom l'accés a aquest recurs. Amb aquesta signatura, Ajuntament, Fundació Privada, Mina d'Aigües Terrassa i Mina Pública avancen un pas més en les ajudes socials per poder pagar aquest rebut. Fins ara, la tarifa social implantada el 2013 ha permès a 500 famílies rebre una bonificació del 50% de la factura. També s'ha arribat a un acord per no tallar el subministrament per impagament. Ara la Fundació i la Mina creen el Fons Social de l'Aigua. Entra en vigor l'1 d'abril i està dotat amb 30.000 euros que es destinaran a bonificar encara més aquest rebut fins a arribar al 75% de la quota de servei i la tarifa de l'aigua. I es conforma com una solució complementària a el que és la tarifa social, intentant ajudar i col·laborar encara més del que ho fa la pròpia tarifa social a tot aquest col·lectiu al que feia referència. I en aquest primer any de vigència arribarà, esperem, a més d'un miler
de llars de la ciutat de Terrassa. No volem que quan es parli que a Terrassa som tots i totes, això només quedi doncs, com a boniques paraules, buides de contingut, sinó que pensem doncs, que cal realment demostrar-ho amb fets. La tarifa social representa uns 14 euros per rebut. Ara el fons afegirà 7 euros més en cadascuna de les 4 factures anuals. El cànon de l'aigua i els impostos continuen a càrrec del titular del servei. Fins ara l'Ajuntament assumia la diferència entre la tarifa social i la real. Ara aquests diners municipals es podran destinar a ajuts per a altres subministraments, com gas o electricitat. De fet, ja hi ha converses amb altres operadors, però cap acord concret. El 2013 s'hi destinaran 198.000 euros de les arques públiques a combatre l'anomenada pobresa energètica. El consistori també avança l'ampliació de la tarifa social a altres col·lectius. En les properes setmanes, a més d'aturats, també es podran beneficiar jubilats i pensionistes que no cobrin més de 569 euros mensuals i se'n farà difusió per explicar com s'han de sol·licitar i qui té dret a aquests ajuts. Una delegació de professionals de turisme, directors d'hotels i empresaris del sector visiten aquest matí la ciutat per conèixer de primera mà els recursos turístics de Terrassa. Les 25 persones formen part de l'associació Escala International de Barcelona. Entre els membres de l'entitat figuren el seu president, Joan Ibáñez, que és també director de l'hotel Cel i Mar de Sitges, i el vicepresident primer, el periodista turístic Clemente Torres. La regidora de Turisme, Teresa Casals, ha rebut l'entitat al Saló de Plens. Després visitaran la farmàcia Albinyana, el Mercat de la Independència, la Seu d'Ègara i, finalment, la Masia Freixa. Persones que es vesteixen amb el típic vestit i la ciutat realment es transforma. I tots tenen aquí, o que són ciutats modernistes, o tenen patrimoni modernista. Si t'agrada fer fotos amb l'Instagram i visitar el patrimoni cultural, el proper diumenge 13 d'abril tens una cita a Terrassa. La ciutat celebrarà la trobada i el concurs Descobreix Terrassa, una iniciativa organitzada per l'Ajuntament, la Diputació de Barcelona i Terrassa Centre. Instagram és el protagonista de la trobada i concurs d'Instagramers Descobreix Terrassa, que es celebrarà el 13 d'abril al llarg de tota la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei de Turisme, la Diputació de Barcelona, amb el programa de promoció turística Barcelona és molt més, el col·lectiu Descobreix Catalunya i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre són els organitzadors d'aquesta iniciativa. La trobada començarà a 9:45 del matí a la Masia Freixa amb un esmorzar per als participants. Allà els instagramers ja podran prendre les primeres fotografies d'una de les joies del patrimoni industrial i modernista de la ciutat. A continuació, donarà inici l'itinerari per la ciutat amb visites a llocs tan emblemàtics com la Casa Alegre de Sagrera, el Parc de Vallparadís, el Castell de la Cartoixa o la Seu d'Ègara. Per participar al concurs, cal assistir a la trobada i publicar les imatges a un perfil d'usuari registrat amb els hashtags oficials de la trobada. Totes les fotografies publicades participaran al concurs on s'escolliran les imatges que millor reflecteixin l'esperit de l'acte. Les inscripcions poden formalitzar-se per internet. Comencem avui dimarts els esports amb hoquei patins. A l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric ha sumat una victòria i una derrota en una exigent doble jornada. El conjunt de Guillem Pérez es va imposar dissabte davant el tercer, el Vilanova, però després va caure amb el líder, el Voltregà. L'Esfèric ha sumat una victòria i una derrota en la doble jornada que ha hagut d'afrontar aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Sens dubte, la gran sorpresa va arribar dissabte, quan el conjunt de Guillem Pérez es va imposar 2-3 a la pista del tercer classificat, el Club Patí Vilanova. I això que les agarenques anaven perdent 2-0 al descans. Als 4 minuts, Clàudia Miret, en una gran acció personal, aconseguia el primer per a l'equip del Garraf. I en el minut 10, Maria Figuerola aprofitava una bona assistència de Miret per fer el segon. La reacció de l'Esfèric va arribar en el segon temps, gràcies a les grans aturades de Noelia de la Penya i a l'encert en atac de les seves companyes. Als 11 minuts, Sílvia Ferrer desviava un xut d'Alba Romaguera per retallar distàncies. Una gran combinació entre Romaguera i Regina Flix permetria a aquesta última establir l'empat. I quan quedava un minut i mig per al final, Flix culminava un gran contraatac de tot l'equip per aconseguir el gol de la victòria. El desgast físic d'aquest partit va passar factura diumenge, ja que l'Esfèric no va poder amb el líder, el Voltregà, que va guanyar per 1-6 al pavelló de la Maurina, en partit aplaçat corresponent a la 15a jornada.
Dos gols d'Anna Romero i un altre de Berta Tarrida en el primer temps van encarrilar la victòria de les visitants. Alba Romaguera va disposar d'un penal abans del descans, però el va aturar Laia Vives. A la represa, Romaguera sí va encertar aquest cop des del punt de penal, però el Voltregà va sentenciar el contracop en tres gols de Natasha Lee, Sílvia Jurado i Tarrida. No hem pogut recuperar tan ràpid, hem tingut molt poca estona, molt poc temps per recuperar. La situació que vivim en el hockey femení, a nivell de calendari, a nivell de tot plegat, és hockey femení. És la definició pura i dura. Hem de canviar-ho. Hem de fer qualsevol cosa per canviar les coses i que la Lliga comenci a estar millor. La respectem millor i més entre tots i a veure si d'aquí poc tenim una lliga... És la millor lliga del món femenina, però que realment ho valgui, no? L'Esfèric, 8è amb 23 punts, rep dissabte el quart classificat, el Gijón. No deixem l'hoquei patins perquè l'equip masculí de l'Esfèric afrontava dissabte el segon partit consecutiu a casa. Els homes de Kevin Rodríguez van empatar 6 amb el Club Petit Aradell en un partit molt disputat entre els dos conjunts que lluiten per no baixar de la categoria. Els usonencs, que es troben per davant dels agarens en la classificació, sempre van dur la iniciativa en el marcador, però l'Esfèric en cap moment es va rendir. Fins a 4 vegades va equilibrar el partit, quan semblava que els visitants s'endurien els 3 punts. Dos gols de Santiago Guisao i de Joan Morral en els darrers minuts van permetre a l'Esfèric sumar un valuós punt. El conjunt de Rodríguez continua 12è, ocupant plaça de promoció per a la permanència, ara amb 22 punts. I en futbol, nova derrota del Sant Cristòbal, aquest cop per 2-0 al camp del Mollet. La salvació dels parroquials és pràcticament impossible, ja que ara mateix es troben a 14 punts. 14 punts ja separen el Sant Cristòbal de la salvació, després de perdre aquest diumenge per 2-0 amb el Mollet, sumant així la 19a derrota de la temporada. Als 100 minuts els parroquials ja anaven per darrere en el marcador. Dani Zaragoza ha acabat introduint en la seva pròpia porteria un cop de cap d'Ortega. Tot i aquesta gerra d'aigua freda, l'equip de Toni Arjona ha buscat la porteria local. L'ocasió més clara l'ha tingut Àlex Cañete, però la seva rematada des del punt de penal ha sortit fora per molt poc. El Mollet també ha pogut ampliar les diferències, però Dani del Río ha estat molt encertat amb les seves intervencions. Santiago, primer, i Keita, en un ràpid contracop, no han pogut superar el porter del Sant Cristòbal. En el primer minut del segon temps, Marquinhos, amb una espectacular xilena, ha estat a punt de fer l'empat per als agarencs. Però del possible empat a un s'ha passat al 2-0 amb una jugada de qualitat de Hassan, que ha superat per dalt del Río. El Sant Cristòbal ha merescut, com a mínim, marcar un gol, però compte també ha estat providencial amb les seves aturades. Últims, amb 14 punts, els parroquials reben diumenge el segon classificat, el Sabadell B. Per aquest Sant Jordi hi haurà 33 nous llibres en català d'autoria terrassenca. Novetats que s'han presentat aquest dilluns a la tarda a la Biblioteca Central en un acte organitzat per Òmnium Cultural i l'Ajuntament. En l'últim any s'han editat 33 llibres en català escrits per autors terrassencs. Òmnium Cultural ha presentat aquests llibres de cara al pròxim Sant Jordi en un acte conjunt amb la Biblioteca Central i l'Ajuntament aquest dilluns al vespre. Entre les noves publicacions n'hi ha de tots els gèneres i estils, 6 dels quals editats per la Fundació Torre del Palau, 5 per l'Ajuntament, 2 pel Centre Cultural i d'altres per diverses editorials. Ell té moltes ambicions de ser algú en una entitat cultural molt famosa de Terrassa i llavors ell és la lluita que té per aconseguir això que vol i en aquesta lluita troba coses pel camí que el fan desviar. La novel·la explica què li passa a aquest noi, què es troba en aquest viatge, què passa a Amèrica, què passava a Amèrica, per què tornaven tan rics els indians, per què es podien fer les cases que es feien quan tornaven, perquè si us fixeu els indians, tothom sap què passava quan tornaven, però no es parla massa de què passava quan estaven a Amèrica. Llavors les emocions que recorren aquest llibre, de fet són els grans temes de la poesia, no? En aquest cas, sobretot la idea de llibertat i d'amor, però també la tristesa, la pèrdua, la mort. El cantant i escriptor Miquel Pujadó estrena Ficcionauta, la seva segona novel·la juvenil, i La guerra dels mots. Terrassa durant la guerra separatista, dita dels Segadors, de Salvador Cardús, i El senyor de la Masia Freixa, de Mireia i Miquel Freixa, són dos dels títols de les publicacions de la Fundació.
Dins la col·lecció Homenatges, editada per l'Ajuntament, hi trobem el dirigent veïnal Apolo Jiménez i la poetessa Marta Passarrodona, entre d'altres. I en literatura destaquen les novetats d'Andreu Grau amb les desventures d'Arquímedes Cadavall, Pecat original de Maria Elena Feliu o l'últim premi Carlemany, L'home dels ulls grisos d'Antoni López Masó. I marxem ara fins a l'Escola Industrial, que aquest dilluns ha acollit la taula rodona Beatles o Rolling Stones, una xerrada organitzada per Actes i que ha comptat amb els veterans periodistes Jordi Tardà i Josep Maria Francino i els músics Ferran Corbalán i Leslie del Sirex. Beatles o Rolling Stones, tota una generació s'ha definit a través d'aquest dilema existencial. Lennon o Mick Jagger, George Harrison o Keith Richards, els Serrells Perfectes o els Bad Boys. La resposta s'ha debatut en una taula rodona a l'Escola Industrial organitzada per l'associació Actes. A un cantó del ring, representant el quartet de Liverpool, el músic Ferran Corbalán i el periodista Josep Maria Francino. A l'altra banda de la lona, apostant per ses satàniques majestats, Leslie del Sirex i el periodista Jordi Tardà. Perquè a mi també m'agraden els Rolling Stones, però m'he dedicat més, diguéssim, als Beatles, amb el que és afició, col·leccionisme, parlar-ne, i per tant, doncs, durant tants anys, el Sant Benet que porto darrere diu Beatles. Jo estic en contra dels Stones senzillament perquè m'agraden més. És la banda que més m'agrada de totes, la que li sento més identificada, i a més, amb la meva etapa com a promotor de concerts vaig tenir la sort amb Gai Mercader de contractar-los, que debutessin a l'Estat espanyol. Jo crec que ells, dos grups com a grups, eren amics, companys, i que feien la seva feina cadascú pel seu cantó, però en definitiva eren dos grups que anaven en paral·lel. Tinc aquesta imatge menys formal. Allò, no deixaria mai que la meva filla es casés amb un Ston. Doncs era aquest cantó una mica més de rebel que s'identificava també una mica més en com era jo quan els vaig conèixer els Stones. L'altre dia em va dir, no, per què feu una cosa així? No esteu farts ja de que si Beatles, que si Rolling Stones? Jo sóc dels Beatles i evidentment a mi els Stones... Tu, pues encantat de saludar-te, no? Però sí, sí, hi ha gent que encara, tant d'un bàndol com d'un altre, defensen, sobretot jo crec que gent més de la meva edat, no hi ha? Encara venen amb la ressaca de la competència aquesta. Tardà ha dit que en el cas que l'actual gira dels Stones passi per Espanya, no veurem a Jagger i companyia a Barcelona. Si hi ha concert de la 49 Fall a Europa a l'Estat espanyol, és Madrid Vicente Calderón. Això ja no hi ha volta de fulla. És impossible que vinguin a Barcelona, almenys en aquesta gira. Paraula d'Stone. Aquesta nit ha mort Joan Pauls, en Tito. Pauls va ser president de l'agrupació sardanista Ser i president del Mercat de la Independència. El 2013 va rebre el Premi Gorra Frígia, guardó que atorga Esquerra Republicana de Terrassa a qui treballa a favor dels valors de la República, com la llibertat, la solidaritat i la democràcia. Els republicans van decidir lliurar-li aquesta distinció per la seva vinculació amb la tradició sardanista de la ciutat. La cerimònia de comiat a Joan Pauls es farà demà dimecres a les 10 del matí al temple multiconfessional del cementiri municipal. Doncs així arribem al final de l'informatiu. Teniu més notícies, com sempre, al terrassadigital.cat, als butlletins horaris de la ràdio municipal i també a través del Facebook i del Twitter del canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé.